nostres manera d'abordar la crisi econòmica no és la necessària ni des del punt de vista econòmic, ni des del punt de vista social, ni des del punt de vista polític. No s'està reactivant l'economia, s'estan empitjorant les condicions d'igualtat social de la societat i es qüestionen drets fonamentals que posen en qüestió la democràcia. Per tant, crec que la universitat ens ha d'ajudar a com intervenir en aquest context i, per tant, reconstruir propostes i alternatives en el terreny fonamental d'apostar, abundar, avançar en més democràcia, amb la democràcia, entès la democràcia com els interessos de la majoria. Aquesta crisi la podem qualificar d'econòmica, de social, de política, d'institucional, però la veritat és que estem davant d'una crisi de sistema. I jo crec que des de l'esquerra me declararé el sistema capitalista fa aigües. I els que mai no hem estat del tot còmodes amb aquest sistema, doncs segurament doncs, que creiem que serà un moment per poder, no sé si refundar-lo, refer-lo o fer-lo sobre bases diferents, però en tot cas per poder doncs, situar els drets fonamentals de les persones, per poder situar el repartiment de la riquesa, la igualtat d'oportunitats amb el punt central de les polítiques, amb el punt central de la vida política. Es preveu que hi ha més de 2.000 professors universitaris a punt d'acomiadar a les universitats catalanes, i això significa un problema en si mateix, però també significa un problema del relleu generacional de la intel·ligència del país. No? I si aquests acomiadaments massius es fan els propers setmanes i mesos, això voldrà dir que mai més tornarem a recuperar una generació mancada a la universitat, i el nivell universitari a curt i mitjà termini baixarà en picat. I quan es vulgui recuperar, això serà molt difícil. No?